Hola, soc la Laura. Hola, soc la Sofia. Hola, soc l'Alba. Hola, soc l'Eric. Hola, soc el Leo i anàvem a la classe del 6è A. Hola, soc l'Anna. Soc el Mario. Hola, soc la Lea. Hola, soc la Alba. Hola, soc el Lucasa. Hola, soc la Erika. Hola, soc l'Aitor. Hola, Hola, soc l'Adam i abans anàvem a 6è B. El millor del Calamont és la cantina. Per mi el millor és la biblioteca. A mi m'agrada molt la sala de jocs. A mi el que més m'agrada del Calamont és que tenim 4 hores de projecte a la setmana. A nosaltres el que més ens agrada és la biblioteca. A mi el que més m'agrada és el pati. El que més m'agrada és treballar amb l'ordinador. A mi el que més m'agrada és menjar els triangles de xocolate a la cantina. ¡Pasa para adelante! ¡El Barça es el mejor equipo! El que més m'agrada és la cantina. El que més m'agrada és la cantina. ¡Ponme un whisky! ¡Los gusanos están infravalorados! El que més ens agrada és la sala d'actes, perquè som molts lletrers. Una cosa que més ens va costar quan vam començar el Calamont va ser Organitzar-se, utilitzar el cliquedo, Trobar on estan les classes. les classes de música, levantar-me d'hora, controlar l'ordinador, orientar-me per l'institut. los profes amargados. És que a mi em va costar molt guiar-me per l'institut. A mi m'ha gastat molt pagar el menjar perquè està molt car i jo vull menjar. A mi trobar nòvio. A mi em va costar molt fer les volteretes a educació física, hombre. A mi agafar l'autobús a les 7 del matí cada dia. A mi trobar les classes. A mi acostumbrar-me a estar en el pati amb els grans. El meu consell és controlar el que dius davant del professor. El meu consell és controlar l'ordinador. El meu consell és portar-te bé a classe. El meu consell és portar tot el material de plàstica. El meu consell és portar sempre €1 per comprar-te algun entrepà a la cantina. El meu consell és portar-se bé. Jo us recomano que sigueu sociables. Jo recomano que si us quedeu al passadís a l'hora del pati i veieu un profe, correu. Jo recomano que no contesteu als professors. Jo us recomano que no escolliu ni reporters ni francès d'optativa. Hola, sóc l'Anna, la coordinadora de primer i segon d'ESO i us animo a que vingueu a l'Institut del Calamont. Estem molt contents de que vingueu. Us intentarem posar amb amics que ja teniu a 6è i si no, no us preocupeu perquè fareu molts amics i coneixereu molta gent i us ho passareu molt bé. Benvinguts! Fins